sientes cansado, cuánta que problema que tienes, sabes pa mí es un tenaz y qué feré. Yo conocí una persona, te va a donar la vida. Sentes cansado, quant a problema que tienes, sabes per mi és un tenau, i què fareu? Jo coneix una persona, te vol donar la vida, on tu no més el Crist, el fill de Jésus, il veut t'entendre.